Com ja és habitual, al mes d'octubre l'atur ha pujat a la demarcació Girona en gairebé un 9%, arribant a un total de 36.800 persones que busquen feina. Aquestes dades s'expliquen per l'alentiment de l'economia i la finalització de la temporada d'estiu. Per això, un dels sectors més agreujats és el dels serveis, amb més de 26.000 persones aturades. L'augment de l'atur de juliol a octubre és un fet que no es produïa des del 2009. Ha estat especialment dolent, i més quan venim d'una situació de mesos dolents, ja de 4 mesos seguits, en les quals hi ha un increment d'atur, i en el cas d'aquest mes d'octubre, molt considerable, un atur incrementat amb gairebé 3.000 persones. La contractació temporal continua sent majoritària en contraposició a la indefinida, i és que 4 de cada 5 contractes que s'han firmat a l'octubre són temporals. De tots els contractes de la demarcació, només el 15% són indefinits. Les xifres de temporalitat en els contractes són molt més, 2, 3, 4 vegades més altes que les xifres de temporalitat a la contractació a països amb els quals nosaltres ens emmirallem, Països Baixos, Països Nòrdics, és aquesta la realitat. El fet que respecte al mateix període que l'any passat només s'hagi reduït en 610 persones la desocupació preocupa els sindicats per la tendència a l'estancament i el possible augment de l'atur en anys posteriors. I seria molt greu perquè això, si veiéssim un esquema reproduït dels últims 10 anys, veuríem que és uns cicles que repeteixen i que passen per aquesta fase d'estancament i l'any següent és una fase d'increment. D'altra banda, les xifres en relació amb les dones i els menors de 25 anys tampoc són esperançadores, i és que el 55% de les persones que busquen feina són dones i un de cada 10 inscrits són joves.